I ahir mateix es va inaugurar ja la nova edició de la Mostra de Teatre d'Alcoi. La setmana passada ja parlàvem de la seva programació i de com estava organitzada aquest any amb la regidora de Cultura, amb Cuqui Guillem, que per cert va estar ahir present també acompanyant de Josep Policarpo, que és el director d'aquesta mostra, que s'enceta en l'organització de la nova edició, i van estar presents en eixa roda de premsa d'inauguració de la 33 edició. També a l'acte inaugural els van acompanyar Leonardo Santos, representant de l'IBC de Generalitat Valenciana, i també Álvaro Oltra, que és director de la zona de la Comunitat Valenciana i Múrcia de la SGAE. Així que anem a veure també eixa roda de premsa i després també anem a veure eixa atenció a mitjans que va haver per la nit abans de l'obra de la dependent d'Ivers. Gràcies per vindre. Bueno, pues ya arriba el gran día, ¿no? Y yo, bueno, abans de començar, crec que Pablo va a posar-nos ara mateix un vídeo que ens explicarà una miqueta millor i a partir d'ahí ja anirem a intervenir nosaltres i anirem contant-vos una miqueta de la mostra, ¿vale? Que Alcoi ara mateix està sent l'epicentre del que és l'escena del teatre, de les arts escèniques de tot l'estat espanyol, i que crec que això és una de les coses que hem de posar en valor. La mostra naix precisament amb aquesta voluntat de ser aquest lloc de trobada dels professionals, però tot i això hem de recordar també que el fet que vinga tanta gent de fora, que vinguin els professionals i que donem aquest marc que és la nostra ciutat, el que fa també és que ens ajuda a apropar obres de primer ordre a tot al gran públic alcoià, i que crec que a més que Alcoi mereix precisament això, no? Mereix el poder tindre aquestes obres de primera categoria. Una de les coses que enguany volíem recargar era precisament eixa, tornar a apropar al carrer el teatre, les arts escèniques, perquè tornar a tindre l'art completament en el carrer, que la gent no hagi d'anar a buscar el teatre, sinó que
la gent es troba el teatre, creiem que és una de les parts fonamentals que havíem de tornar a recuperar. També volem posar en valor el fet de que, bueno, intentem tocar totes les disciplines de les arts escèniques, el circ, la dansa, que ja sabeu que jo tinc un especial carinyo, el musical. La veritat és que jo des d'ací poc més em queda dir-vos que convidar-vos a totes i tots. Portem ja diverses setmanes recordant la importància de la mostra, recordant que Alcoi té una tradició espectacular dins del món del teatre, també dins del món de la dansa, i per tant crec que hem de veure sobretot ja no una setmana de treball, sinó també una setmana de festa i en la qual podem gaudir totes i tots. Jo crec que és el moment de donar pas a Leonardo Santos, que ens acompanya, que és representant de l'IVC, de l'Institut Valencià de Cultura, i bueno, que són, a més, evidentment, que sense ells no podríem dur avant aquesta mostra. I de la Conselleria d'Educació, Cultura i Universitats i Empleo, a través de l'Institut Valencià de Cultura, dirigit també per Álvaro Pérez Hamar. Per a nosaltres és un plaer formar part de la Mostra d'Alcoi, que és un apuntament indispensable en l'agenda cultural, no tan sols de la Comunitat Valenciana, sinó també del nacional. Y para bueno, el apoyo incondicional del Instituto Valenciano de Cultura al desarrollo de las artes escénicas pues pasa inevitablemente por el apoyo a esta muestra, que es un referente para el mercado estratégico de todas las compañías de artes escénicas de la Comunidad Valenciana y que también permite pues de alguna manera difundir y acoger a todos los profesionales nacionales que durante estos días se encuentran aquí en Alcoi y que es forma parte pues evidentemente de ese diseño estratégico de apoyo a las artes escénicas por parte del Instituto Valenciano de Cultura. El Instituto Valenciano de Cultura, como digo, está acompañando y apoyando a los gestores culturales de la Comunidad Valenciana a través de una inversión económica pues constante y como es lógico pues la Mostra d'Alcoi es uno de los proyectos fundamentales de este desarrollo. La ayuda se ha incrementado y seguirá de todas maneras presente, evidentemente con un placer también personal un poco de encontrarnos entre los profesionales de las artes escénicas para poder compartir, para poder ver la programación. Aquí felicidades a la programación, que es una programación variada, interesantísima y además muy representativa, yo creo, del momento actual de las artes escénicas, con lo cual pues mi enhorabuena a la Consellería y a la Mostra d'Alcoi por haber, o sea, a la Concejalía, perdón, y a la Mostra d'Alcoi por haber desarrollado esta programación que yo creo que es, bueno, pues encontrará seguramente en el público alcoyano y en el público de profesionales mucho interés. La verdad es que lo más importante para mí es que el teatro, la danza y las artes escénicas sigan vivos, que creo que la ventaja de ver espectáculos en directo, lo que aportan los espectáculos en directo para la vida cotidiana, yo creo que es algo más que una mera experiencia estética, forma parte de nuestra vida, forma parte de la vida cotidiana, debería estar constantemente en activo. Y yo creo que esta mostra ya en su 33 edición es un referente, no solo como mostra, sino también un poco por la relación que tiene Alcoi, yo creo, con las artes escénicas, que la mostra es evidentemente un hecho significativo e importantísimo en el calendario, pero yo creo que cotidianamente en Alcoi hay, a través de los teatros, a través de las compañías, a través de toda la actividad escénica que hay una vida cultural que encuentra en este momento un punto álgido, pero que yo creo que forma parte del ADN de la ciudad y para mí eso es una de las cosas que más gusto personal me ofrecen.
Y le tengo mucho cariño yo a esta ciudad y a esta muestra. Y bueno, pues deseo por parte del Instituto Valenciano de Cultura, de la Dirección Adjunta de Artes Escénicas y personalmente el mayor éxito a esta edición. Vero, ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años. ¿Sabías que la mayor empresa fabricante de hornos de leña tradicionales está en el Real de Gandía? Si quieres disfrutar del auténtico sabor de la cocina tradicional, entonces necesitas un horno de leña de Hornos de Leña. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma totalmente artesanal con características que los hacen únicos. Además, ofrecemos nuestra amplia gama de hornos de leña, los mejores accesorios para aprovechar al máximo tu horno y mucho más. Y no te pierdas nuestras increíbles barbacoas de obra para que disfrutes al máximo de tu terraza o jardín este verano. Es hora de cumplir el sueño de tener un horno de leña tradicional. Te esperamos en nuestra fábrica en Real de Gandía, en el mismo polígono del Real, y puedes visitar nuestra web hornosdeleña.com. No dejes pasar esta oportunidad de hacerte con tu horno de leña o barbacoa. Hornos de Leña, cerca de ti. Agressió física. 4 mesos de presó i 280 euros. Amenaça de mort. 4 mesos de presó i 450 euros. Agressió verbal. 1 mes de presó i 240 euros. Insult reiterat. 1 dia de presó i 90 euros. Els professionals sanitaris són autoritat pública. Agredir-los és delicte. Desde la Diputación de Alicante ponemos en marcha un nuevo bono consumo. Esta ayuda de 20 millones de euros se distribuirá según criterio poblacional entre todos los ayuntamientos de la provincia. Si estás interesado o interesada en acceder al bono consumo 2024, infórmate en tu ayuntamiento. Bolsa llena, corazón contento. Diputación de Alicante. Agresión física. 4 meses de cárcel y 280 euros. Amenaza de muerte. 4 meses de cárcel y 450 euros. Agresión verbal. 1 mes de cárcel y 240 euros. Insulto reiterado. 1 día de cárcel y 90 euros. Los profesionales sanitarios son autoridad pública. Agredirles es delito. Desde la Diputación de Alacant posem en marcha un nou bo consum. Aquesta ajuda de 20 milions d'euros es distribuirà segons criteri poblacional entre tots els ajuntaments de la província. Si estàs interessat o interessada a accedir al Bo Consum 2024, informa't al teu ajuntament. Borsa plena, cor content. Diputació d'Alacant. Director, el nou director de la Mostra de Teatro d'Alcoi, que hace unos meses pues llamó a nuestra puerta, a la puerta de la Fundación SGAE, que sabe que ahí tiene su casa, pues para ofrecernos la posibilidad de colaborar en la mostra. Lógicamente, pues rápido, y muy rápido, pues le dijimos que sí, porque, entre otras cosas, la mostra es un referente dentro de las artes escénicas, del teatro, del circo, de la danza, y es un referente a nivel nacional y es un referente sobre todo a nivel de la Comunidad Valenciana, puesto que lo que trata es de dar visibilidad, ¿no? Crear un marco, un entorno para mostrar las nuevas producciones, para dar visibilidad a la nueva autoría y sobre todo para abrir un espacio de diálogo, un espacio de reflexión, un espacio de debate. Y todas estas cuestiones son las que entroncan perfectamente con los fines de SGAE, que por medio de su fundación tiene entre ellos pues, el impulsar la creación autoral, tiene entre ellos el promocionar la autoría y promocionar las obras y el repertorio de nuestros autores, tanto a nivel nacional como a nivel internacional, y sobre todo la investigación y la formación. Entonces, desde ese punto de vista, nos sentimos totalmente alineados y muy cómodos, ¿no?, con la colaboración con la mostra de Alcoy. Por otro lado, también decir que SGAE, por medio de su fundación, por medio del Consejo Territorial, que sobre todo lo que tiene que dar visibilidad, ¿no?, o sea, su responsabilidad del Consejo Territorial de la Comunidad Valenciana es dar visibilidad a los autores valencianos, pues encuentra en este magnífico programa y cuidadísimo programa, pues,
pues autores y compañías de altísima calidad que van a mostrar aquí sus proyectos y a los que acompañaremos como estamos acompañando ahora y en un futuro para que tengan todo el éxito y que sus obras lleguen pues al mayor número de espacios posible. También decir y para acabar que SGAE, además de la participación y además ahora en Alcoy, y lo voy a comentar porque tenemos aquí un proyecto muy bonito por medio del Consejo Territorial que se llama Memoria en nuestras calles, que es un laboratorio de teatro centrado en las calles de Alcoy. Han sido seleccionadas cuatro obras que serán representadas en breve. Y bueno, y sin más que añadir, en primer lugar, agradecer de nuevo al Ayuntamiento de Alcoy, agradecer de nuevo al Instituto de Valenciano de Cultura y a Josep Policarpo la oportunidad de nuestra colaboración aquí y desear muchísimo éxito en esta edición, en la 33ª edición de la muestra. Muchísimo éxito y bueno, y vamos a ver todo el espectáculo. Hola, bon dia, molt bon dia a totes i a tots. I bueno, com sabeu, la majoria ja crec que ho sabeu, jo m'estrené una miqueta en el càrrec i la veritat és que, no sé, ho enfronte d'alguna manera amb un doble sentiment, no? Per una banda, un cert sentiment d'emoció perquè, bueno, perquè el Coi sempre ha format part, diguem, del meu paisatge emocional, no? I he tingut uns certs vincles personals i emocionals amb persones, no? I amb equips d'ací del Coi. I per altra banda, un sentiment de responsabilitat i d'un cert respecte, no? Precisament perquè sé el paper que ha tingut la Mostra de Teatre del Coi, diguem, en la consolidació de tot el sector escènic valencià. I, bueno, tots sabem que el Coi, la Mostra, és una cita anual per a tot el sector i, lògicament, crec que té una influència directa, no? Per tant, és una sensació de responsabilitat. I d'alguna manera, no sé, la meua posició és d'alguna manera replegar, diguem, tota aquesta herència rebuda i intentar d'alguna manera projectar-la al present, no? I poder respondre pues, a les necessitats més immediates del sector. A partir d'ahir, jo crec que l'aportació meua per enguany s'ha produït, diguem, en una doble direcció. Per una banda, obrir la mostra a la ciutat d'Alcoi, a la ciutadania en general, i per altra banda, d'alguna manera, intentar, no sé, facilitar les coses al sector professional. En primer lloc, pel que fa a la ciutat, com comentava la regidora Elisa, pues hem intentat recuperar les activitats que es fan a l'aire lliure, presentarem espectacles de circ i de dansa al carrer, amb la idea eixa de recuperar un poquet l'espai públic com a espai de celebració, com a espai de festa, com a espai de cultura, etc. Després també hem posat en marxa un programa específic de mediació amb centres escolars de secundària que d'alguna manera pretén acompanyar al professorat i també a l'alumnat en aquesta aproximació als espectacles que vinguen a veure. I la idea és anar una miqueta més enllà de l'assistència pura assistència als espectacles i hem propiciat uns encontres previs dels equips artístics de cada companyia que han acudit als centres educatius. De fet, avui mateix s'estan fent aquests encontres i crec que així m'ha paregut veure entrar algun equip que ja ve d'algun institut. Després els alumnes i professors acudiran a veure els espectacles i quan acabi l'espectacle hi haurà un col·loqui també entre alumnat i l'equip artístic. Per altra banda, també hem volgut recuperar un espai que bueno, ha sigut un gran aliat de la mostra, que és el pub l'escenari, en el qual també presentarem alguna funció a mitjanit i bueno, intentarem també arribar com un altre tipus de públic i que d'alguna manera les funcions es puguen desenvolupar en un espai també més informal. I finalment m'agradaria destacar també la idea que he posat en marxa enguany
de recuperar un poc allò que hem anomenat noves veus, no? Noves veus de l'escena valenciana, i que d'alguna manera intenta arreplegar aquelles companyies que presenten nous formats o nous llenguatges i que tenen molt en el seu punt de mira el públic jove. Hi ha una important representació d'aixes companyies enguany en la mostra. I després, pel que fa al segon punt, la idea del sector professional, la veritat és que hem intentat presentar una proposta el més atractiva possible i crear un ambient també el més confortable possible per a que es produïsca el major intercanvi professional en aquests dies que dura la mostra. En aquest sentit hem programat una activitat diària que es diu Activitat Pro, pensada específicament per als professionals. Quan acabi aquesta activitat hi haurà un encontre un poc informal entre companyies, assistents a la fira i tots aquells programadors que estiguem presents. Hem volgut treballar també amb formats una miqueta diferents, és a dir, es presentaran espectacles que estan en procés de creació, en work in progress, després hi ha formats més reduïts, d'espectacles de dansa també, que duraran aproximadament 30 minuts o no arribar als 30 minuts, i d'alguna manera per a dinamitzar l'activitat al llarg de tot el festival i que els programadors i que tots els assistents tinguin oportunitat de veure diferents formats i també de veure, diguem, espectacles o productes escènics que estiguin en diferents moments del procés de creació. Doncs jo crec que ja ho tinc més o menys tot dit. Només vull aprofitar l'ocasió per agrair-li a la regidora la seva confiança en mi. Per altra banda, m'agradaria destacar sobretot, per favor, sobretot a l'equip de cultura, a les tres persones que treballen en l'equip de cultura, que són Txenxu, Begoña i Gilberto, sense les quals hauria sigut impossible celebrar la mostra d'enguany. I ho dic amb tota la sinceritat i franquesa del món. I per descomptat a les persones que m'acompanyen i a les institucions que representen, tant a l'Institut Valencià de Cultura, sense el qual seria impossible dur a terme aquesta mostra, i també a la Fundació SGAE, que s'ha sumat enguany per primera vegada i a la que estem molt, molt agraïts. Per resumir, abans d'acabar, jo crec que el millor resumiria aquesta mostra amb dues paraules, no? per una banda la professionalitat que tenim, no? I després també la diversitat en les obres que tenim. Jo crec que són les dues paraules que possiblement ens podríem resumir aquesta mostra. I poc em queda més que acabar de convidar-vos i evidentment aquesta vesprada a les 8 amb la nostra dependent, que a banda que ser des de casa, que a més han guanyat aquest premi del 9 d'octubre, per tant estem doblement d'enhorabona i vos convido de veritat a que gaudiu aquesta setmana, perquè de veritat que la mostra, a vegades els alcoianes i les alcoianes no acabem de creure-s'ho, però la mostra és tot un referent, com bé han comentat ara mateix els companys, i crec que nosaltres som els primers que hem de valorar-la i som els primers que hem de gaudir-la. La tenim així, la tenim a l'abast. Poc més dir-vos que convidats i convidades esteu totes i tots. Bueno, primer que res, donar la benvinguda i agrair la presència de la secretària autonòmica de Cultura, de Pilar Teva, i el director general de Cultura, Miquel,
a l'inici, a la inauguració d'esta setmana gran del Teatre Valencià. Avui l'epicentre cultural de la Comunitat Valenciana és Alcoi, en esta mostra de teatre, la 33. Vull agrair també el treball que tant el director de la mostra, Josep Policarpo, com la regidora de Cultura, Cuqui, han fet per a fer possible que un any més esta mostra siga un èxit absolut, tant en quant a les obres, la varietat que es presenta, com els participants. Tots els professionals del teatre es concentren durant aquesta setmana a Alcoi per a gaudir d'aquesta gran mostra, no? I convé recordar que aquesta mostra no seria possible sense el recolzament de la Generalitat Valenciana, que com cada any està present i, a més, d'una forma important, no? Estem parlant d'un conveni de més de 150.000 euros que fa possible que esta mostra siga ese gran èxit, no? I per això és tan important la presència de la Secretaria Autonòmica i del director general, no només per a recolzar econòmicament com fan la mostra de teatre d'Alcoi, sinó també de forma institucional en la seva presència. Estàs esperant, ja hi han vist ja moltíssima gent, a més una obra alcoiana, no? Este inici. Sí, a més iniciem amb una garantia d'èxit, no? Que és una obra de la Dependent, que és Ivers, estrena absoluta ací a Alcoi, a la mostra de teatre, a més una companyia recentment guardonada pel poble d'Alcoi amb el Premi 9 d'Octubre, i molt orgullosos de la tasca que fan sempre pel teatre valencià. Era necessari estar aquí apoyando, aunque pensar que no me encuentro muy bien yo, pero es necesario apoyar las actividades de las artes escénicas, en este caso en Alcoi, con esta mostra d'Alcoi tan importante, y aquí se ve, podemos ver en el vestíbulo el ambiente que hay y las ganas, ¿no?, de empezar esta semana de la mostra d'Alcoi. Es necesario y aquí estamos. Hace un apoyo, una aportación económica a través del Instituto Valenciano de Cultura. Esta mañana precisamente hemos presentado también los candidatos a los premios de artes escénicas, también del IVC, y la verdad es que ya estamos ahí, comienza ya las artes escénicas, comienza el teatro, ¿no?, que se levante el telón ya. Bueno, yo como alicantina no hace falta que diga lo contenta que vengo al COI, el alcalde lo sabe, yo he venido siempre que me han requerido, y es muy importante dar continuidad a esta muestra con tantísimo recorrido y con tanta trayectoria por la que han pasado tantísimos grandes autores, compañías, es increíble. Porque el COI es teatre, es una presencia continua, ya son 33 años, i per a mi una persona que ha estudiat en les Salesians de València sap el que representa el teatre per al COI i que així se viu, i és una presència constant, i volíem, no és només l'aportació econòmica, sinó volíem que fora una presència física per a... Bueno, queda... És un tòpic, però la presència diu moltes coses. Avui hem tingut un dia teatral, pel matí hem fet l'anunci dels premis de la Generalitat a les arts escèniques, i li hem donat un premi a Maria Cárdenas, que va ser premiada en 2013 ací en Alcoi, i això és una metàfora de que el que representa l'inici de les coses, d'alguna manera, ací en Alcoi, en aquesta fira, s'inicien les coses que al final aplegaran a premis i a compromís en les arts escèniques. Que molt contents d'estar-s'hi. Tancar el cercle, no? Ah, sí, sí. Se tanca el cercle. Al final, el COI sempre està. Com es presenta la mostra? Pues, sempre diu coses, sempre hi ha coses que després se veuran. Així comença tot. En el COI comença tot. Jo crec que ja ho ha dit Toni, però jo ho torno a dir, no? És súper d'agrair que hagi vingut tant Pilar com Miquel, perquè, bueno, al final nosaltres, evidentment, sense aquesta aportació econòmica, que és importantíssima, han sigut 155.000 euros que fa directament la Generalitat, nosaltres, a través de l'IBC, això no haguera pogut ser possible, val? Per tant, és donar-los a ells les gràcies, i evidentment a tot l'equip de cultura que ha treballat moltíssim per tal de que arribàvem així. Conforme esteu veient la quantitat de gent que entra, la quantitat de gent acreditada, i ara també Miquel estava dient, no, la mostra és una fira professional, hi ha un montó de gent que ara mateix comença, que va a mostrar-nos quines són aquestes obres, totes les arts escèniques ara aquesta setmana estaran representades ací al COI, que serà epicentre precisament d'això,
i moltes d'elles acabaran precisament, no? En uns premis, perquè bueno, al final és això, estem mostrant així al Coll i l'inici de totes aquestes obres que estan fent-se ara mateix, però no sols a València, no sols al Coll, sinó a tot l'Estat. Transportes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Transportes Albero. Heladería Chambit, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Con el mejor helado artesano. Refréscate con nosotros con los mejores productos naturales y la mejor elaboración artesanal. Recuerda, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Calidad, sabor, el buen helado artesano en Heladería Chambi. Hermanos Guy, materiales de construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guy, materiales de construcción. Y este verano disfruta de nuestras ofertas en productos para interior, jardines y piscinas. Optifer, tus ópticos optometristas en Bañeres de Mariola y Onil. Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Síguenos en redes. Optifer. Viste tu vista. Picoy Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picoy Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. ¿Heu vist això? Res, serà una barbacoa. Caldria telefonar a l'U2. Una simple barbacoa, un cigarret mal apagat o qualsevol distracció pot acabar en un gran incendi. Si unim la prevenció i la teua ajuda, podem evitar-ho. Primer és la prevenció. Stop al foc. Generalitat Valenciana. Restaurante Tiro de Pichón. Especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón. El mejor lugar para disfrutar del mejor sabor.
Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola-Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca, otra forma de disfrutar el mar. ¿Habéis visto eso? Nada, será una barbacoa. Mejor avisemos al 112. Una simple barbacoa, una colilla mal apagada o un descuido cualquiera pueden terminar siendo un gran incendio. Uniendo las acciones de prevención y tu ayuda, podemos evitarlo. La prevención es lo primero. Stop al Foc. Generalitat Valenciana.